He portat a la família, estan aquí. O sigui que qualsevol queixa que puja un poquet de to, qualsevol insult, comentari agressiu, tinc a qui em defensa. Vale? Ja esteu tots acollonats? Vale, comencem. Bueno, pues a lo que anem. M'ha convidat que parli del darrer llibre. Encara que podem parlar de lo que vos apetisca, perquè ja que estem aquí no anem a anar amb tonteries. El darrer llibre té un títol que és una pregunta en si mateix. Es titula Què és comer sano? Si jo vos pregunto a vosaltres què és comer sano, què vos vindria al cap? Penseu un moment. Seria algo paregut a menjar més fruita i verdura? Estaríem tots d'acord? La proteïna animal principalment del peix? Estaríem d'acord? En que hi ha una presència de peix en la dieta? Carn es pot menjar, però sobretot no abusar de la carn roja, de la carn amb molt de greix. Millor que siga carn tipus d'ave o de conill, carn blanca. Més o menys, continuaríeu estant d'acord? Productes ultraprocessats, no pel fet de que siguin productes processats, sinó perquè els productes processats tenen o molt de greix, o moltes calories, o molt de sucre, quan menys millor. Des de les típiques croquetes de bolsa, el bollicà o tal, això, quan menys millor. I vi i cervesa, sense abusar. I alcohol en general, quan menys millor. Hasta aquí estàveu tots d'acord? I després, sobretot, encara que no té que veure la dieta, però sobretot no fer una vida sedentària, moure's. És a dir, no quedar-se tot el dia, ara que n'hi ha Netflix, ja, la temptació de quedar-se tot el dia al sofà és... Però vamos, no fer una vida sedentària. Tots d'acord? Doncs ja està, és que no n'hi ha més. Algun dubte? Alguna pregunta? Sí, bueno, si sabem, la dieta mediterrània, mira, m'has donat un bon peu. Sabeu qui va ser la primera persona que va inventar el concepte de dieta mediterrània? Pues un senyor que li deien Ansel Keys, que era un nutricionista americà i que treballava a la Universitat de Minnesota. O sigui, que la dieta mediterrània es va inventar en Minnesota. Però bueno, tornant a lo que vos dia, en principi menjar-se, tot el món més o menys té clar lo que és. I si la gent té clar el que és, per què tenen tant de problema de diabetes, d'obesitat, de sobrepès? Perquè penseu que antigament la gent es moria de fam, no fa tant, en la postguerra encara es passava fam. I la gent es moria, si no de fam, d'enfermedades relacionades amb mala qualitat alimentària. A l'any 86 a Espanya encara es moria gent de brucel·losis, de fibres de malta, de tifus, moltes voltes relacionat amb mala qualitat d'aliments o amb intoxicacions alimentàries. Ara ja no es mor pràcticament ningú perquè tenen seguretat alimentària. Però el problema és que, sabent tot el que és menjar-se, de sobte vas al supermercat i acabes amb dos bolses de croquetes, amb productes d'estos, amb cereals, que fica ric en fibra i mires el contingut de sucre i collins, tela. O en productes d'estos de postre, de nata con crema, con más crema y con mucho azúcar y coses d'estes. És a dir, la teoria és fàcil, però la pràctica, i sobretot mos liem quan veiem que tenim sobrepès, o almenys mos diu que tens que preocupar-te un poquet la dieta, enseguida comences que si dieta tal, que si dieta qual, que dieta que pierdo mucho peso en poco tiempo. Suposo que aquí molts haureu fet alguna dieta, haureu anat a un metge, haureu anat a un dietista, haureu anat a un... O l'haureu vist per internet, o haureu mirat un vídeo de YouTube. Vull dir, el vídeo de YouTube ara és el nou cunyado. És a dir, sap de tot. És a dir, me da igual de lo que digas, jo he vist un vídeo en YouTube. Això és l'argument. Des que hagueu fet una dieta, en algun moment de la dieta vos han dit que teníeu que comprar-vos algunes pastilles, algun complement o algo? O vos han dit, fes esta dieta però tens que comprar-te este complement, tens que tal. Bueno, doncs primera indicació. Si vos han dit això, la dieta no era bona. Perquè una dieta bona, tot té que estar en l'alimentació. No n'hi ha més. Si una dieta n'hi ha que complementar-la, ja saps que li falta alguna cosa. I no n'hi ha una altra.
totes pastilles, complements, suplements nutricionals, és que algo li falta a la dieta. Alguna volta heu fet una dieta que vos diga aneu a perdre molt de pes en poc de temps? Bueno, doncs si vos han dit això... Per què? Perquè possiblement aquest pes que perdes és per un canvi metabòlic molt greu i possiblement a la llarga tinga problemes de salut. Perquè no és normal ni és recomanable perdre molt de temps en poc temps. A no ser que sigui una circumstància molt puntual, com que tinguin que fer una operació o algo i que estiga supervisat, lo recomanable és si tens que perdre pes poc. Vale? No tinc de pressa. I ara que es parla tant de quina és la millor dieta, sí que és veritat que la dieta que tenim als països mediterranis és de les millors. És de les millors, però cada volta menys. Perquè, curiosament, el que tenia de bo ho estem perdent. Antes m'han dit lo de la dieta mediterrània. La història de la dieta mediterrània és molt divertida. Vos he dit que la dieta mediterrània es va inventar, perquè és un invent, en Estats Units, en la Universitat de Minnesota. I la cosa va ser molt divertida. Molt divertida perquè, a veure, era un senyor que era el nutricionista de l'exèrcit dels Estats Units, era el més reconegut. Entonces, cuando va a acabar la guerra, va a comenzar a comparar la dieta de 7 países diferentes. Uno de esos países era Chipre, Mediterráneo total, Mediterráneo por todas partes. Entonces, creo que va a comparar Chile, Chipre, Francia, Estados Unidos y no sé quiénes otros países. Y va a ver que la gente de Chipre era la que más vivía y la que más parámetros de, mejores parámetros de salud tenía. Entonces, va a decir, a ver, ¿qué menja esta gente? Doncs aquesta gent menja oli d'oliva en comptes de manteca, de mantega, formatge, prou de pa, beuen vi de tant en tant, i entonces, a partir d'ahí va dir el que era la dieta mediterrània. El problema és que la definició de dieta mediterrània era molt laxa. És a dir, a qualsevol cosa li diuen dieta mediterrània. I clar, ell també se'ls va fijar en el que menjava la gent, però és que n'hi havia una altra circumstància. Clar, en Estats Units i en França la vida ja era tirant a sedentària, perquè ja eren països molt desenvolupats. El problema és que Xipre, als anys 40 o 50, era un país que econòmicament estava molt endarrerit. Quasi tota la gent en la que es va fixar eren llauradors, eren pescadors, era gent que començava prou pobra. En la qual cosa, el nivell d'alimentació que tenien, el número total de calories, era molt més baix que el de la gent d'Estats Units o de França. Segona, tots tenien oficis que implicaven molt de moviment. És a dir, era gent que estava tot el dia a la mar o tot el dia al camp. Mentre que ho estava comparant amb gent que igual treballava en una oficina, o igual eren metges, o igual tenien feina més sedentària. En la qual cosa, les conclusions que va traure avui no se les creuria ningú o les puntualitzaria. Dirien, home, igual no era petat. Què passa? A qui li va agradar tot el de la dieta mediterrània? A la gent que venia oli, a la gent que venia vi i a la gent que venia formatge. Perquè li va vindre de meravella que feren propaganda de tal. Des de llavors, el tema de que beure vi és sa va començar ahir. Ara sabem que beure vi no pot ser sa pel problema que té l'alcohol. I l'alcohol és un verí, no n'hi ha més. El formatge, home, si no abuses, vale, però tampoc seria el més recomanable. I el principal problema que van tindre les idees d'aquest nutricionista va ser que ell li va tirar tota la culpa al greix, a la grasa. Ell va dir que el que n'hi havia que llevar era la grasa, poca, i del sucre i de cereals no dia res. I per això en la base de totes les piràmides alimentàries estan els cereals. Si vineu a qualsevol piràmide alimentària, baix tindreu o blat o dacsa, principalment. En la mateixa època, en Anglaterra, n'hi havia un altre nutricionista que analitzant dades paregudes va arribar a una conclusió diferent. Va dir que era el sucre. Per què? Perquè ell veia que el sucre correlacionava la gent que consumia molt de sucre amb malalties, sobretot cardiovasculars. Problema, va escriure un llibre i no li va fer cas ningú. Que el llibre s'ha tornat a publicar fa poc.
Entonces, durant molt de temps, tot el problema era la grassa. Us en recordeu farà 10-15 anys, quan aneu a qualsevol supermercat i tots els productes ficant la 5 colesterol. Us en recordeu d'aquesta etiqueta gran, 5 colesterol? Ara pràcticament ja no es veu. Ara l'etiqueta fica sin aceite de palma. Ha canviat la moda, la gent no es preocupa. I moltes voltes continua siguent el mateix aliment. Qui tenia raó? El que deia que tots els problemes de l'alimentació eren derivats del greix, que era el Cerquís, el de Minnesota, o a l'inglès, John Judkin. El que deia que tots els problemes de l'alimentació eren per l'excés de sucre. Qui penseu que podria tenir raó? Possiblement els dos, i a la volta. Possiblement els dos. Per què? Pues perquè el que està clar és que no n'hi ha que fijar-se en aliments individuals. Heu sentit parlar de superalimentos? Pues la quinoa, el kale, bossana, que són alimentos màgics. La quinoa, tu dius, a veure, aquí fa 10 anys ningú menjava quinoa, no serà que tant. Després hi ha una altra cosa. Si quan vam anar a Amèrica vam portar la queridilla, la pebrera, la daxa i mos van deixar allí la quinoa, per algo seria. Que bobos no estaven, a veure. Per algo seria que l'han portat ara. A veure, els superaliments és una tonteria. No és perquè la quinoa siga dolenta ni el kale siga dolent, són aliments molt bons. Però dir que un aliment, uno, només, pot ser la base d'una dieta, no. La dieta ha de ser variada. Entonces, una dieta pot ser dolenta per tindre molt de sucre, però una altra dieta pot ser dolenta per tindre molt de greix. O sigui que possiblement el que n'hi ha que buscar és sempre l'equilibri. I no fijar-se en un aliment de soles, sinó anar variant i sobretot tornar al que us ha dit al principi. I a partir d'ahí, partint d'aquestes pautes tan senzilles, tot el que més ja és màrqueting. No n'hi ha més. O sigui, és que menjar sa és molt fàcil. Y todo lo que son las etiquetes, lo que yo digo, los apellidos, que si comida vegetariana, que si comida ecológica, que si comida con transgénicos, que si comida slow food, no es tan importante. Realmente lo importante es menjate una tomaca, menjate una poma y olvídate de los cognoms, de los apellidos que te... Y ya está. Podríem continuar parlant, però no tinc ganes d'avorrir-vos. Jo crec que és més divertit si ara, si teniu algun dubte o alguna pregunta, comencem a xerrar, no? Què us pareix? Jo, si voleu, continuo, Jo ara us conto la vida. Has dit que el verí és un asco. El què? Això, has dit que l'alcohol és un verí. Aleshores... A veure, jo no dic que l'alcohol... No, no. A veure, jo no dic que l'alcohol és un verí. Jo dic que l'alcohol és tòxic. És diferent. Per què? Perquè el verí depèn de la dosis. L'alcohol té algun benefici per a la salut? Participa en alguna funció metabòlica? És un nutrient? La resposta és no, a totes. És a dir, pots dir-me, bueno, però és que el vi té taninos, té resveratrol, té tal... Ja, i una fruita també. I damunt no té alcohol. És a dir, si tu compares tots els nutrients que té el vi, taninos, resveratrol, els que vulguis, i es compares amb menjar una fruta tal, tindries que tens paregut i t'estalvies els 14 graus d'alcohol. Què passa amb l'alcohol? Home, doncs el problema de l'alcohol és que és cancerigen, és que és addictiu, és neurotòxic. Estic dient que vull que prohibin el vi o la cervesa? No. Que vull que veure que vega, després que no agarra el cotxe, per supost. Però el problema és que el que s'està venent és que és sa. No és sa. A veure, això és com el tabac. Jo tampoc estic a favor que el prohibisquen, que vulgui fumar que fume, però ningú el dirà fumar-se un cigarret al dia és sa, no? És que no ho és. Doncs en el vi passa el mateix, que vulgui veure que vega, però no li va fer ningú efecte bo per a la salut. Què passa? Que hi ha... Espanya és un país productor de vi, és un país exportador de vi. I també té una indústria molt potent de cervesa. Hi ha una cosa molt divertida, que sempre que apareix un estudi científic que diu que el vi s'ha vist un efecte beneficiós, al poc de temps apareix una de la cervesa. No us heu donat compte? Sempre que hi ha una notícia que parla de vi, als mesos n'hi ha una notícia que parla de cervesa.
Fa poc van dir que la cervesa era millor per hidratar que l'àvia. Vos sona? I van organitzar una carrera que la gent anava corrent i li donaven cerveses. I tu dius, tela. Te'n vas a córrer, pum, i de punt acabes marejat. Però en fi. A veure, quin problema té la cervesa? La cervesa té menys alcohol que el vi, és veritat. El problema de la cervesa és que la cervesa és una beguda molt calòrica. I la cervesa, per cert, si algú d'aquí és celíaco, que sàpia que la cervesa porta gluten fins a les tranques. Això tampoc ho dic, però la cervesa té moltíssim gluten. A partir d'ahí, és el que hi ha. La base de la piràmide alimentícia, que era sobretot cereals. Jo no sé, fa uns anys es va dir, o va sentir jo, que això havia canviat o estava canviant-se i que era la fruita i la verdura el que ara en dia era de base fonamental. Sí. A veure, mireu, la nutrició té un problema. El problema és que és una ciència molt recent. S'estudia nutrició des de fa poc perquè no teníem ferramentes i no teníem bona forma d'estudiar-la. I llavors, la nutrició està influïda per la política, perquè segur que els estats fan piràmides nutricionals i publiquen la llista perquè té que veure la salut pública. I clar, donar un missatge de que tal aliment és bo o que tal aliment no és recomanable, quin problema té? Que darrere tens una indústria que ven l'aliment este o l'aliment altre i pot influir. La piràmide que ve dels Estats Units i la piràmide de molts països es fa a imitació de la que fa el Departament d'Agricultura, la FDA dels Estats Units, té la base de cereals. Estats Units, bàsicament, en agricultura que produeix. Daxa. Tu te'n vas a l'estat d'Iowa i l'únic que veus és Daxa, on mires. De fet, l'eslògan és Iowa, más maíz que personas. Això, si te'n vas a Iowa, el venen a l'imant que el venen per la nevera, fica-se. Entonces, què passa? Pues un país que és un productor mundial de Daxa, principalment, que exporta a tot el món, pues que la base de la piràmide alimentària siga la Daxa, ja fa temps que s'està dient que la base de la piràmide alimentària és dir, els aliments que més tindrien que menjar tindrien que ser fruita i verdura. Això hauria d'estar en la base i en el següent escaló és on haurien d'aparèixer els cereals. Pues, quasi tots els nutricionistes diuen que sí, però si mireu la majoria de piràmides alimentàries baixen en la base els cereals. La realitat és que millor una ensalada que un bocadillo, no ho vos diga. El sabor del tomate. El sabor del tomate, que ja no como tomates. Això, alguna volta voleu preguntar per què el tomate ja no fa de tomate? Vosaltres vos en recordeu quan éreu joves, quan éreu menuts, i aneu a casa de l'abuela i vos ficava una tomaca d'estes negres, estava boníssima, ho recordeu? Vos en recordeu de les tomaques de l'abuela? Quin color tenien? Eren roges o eren ja tirant de negres? Ningú se'n recorda? N'hi ha algú que recorde que les tomaques foren així d'un color molt fort? Vale, si algú recorda que les tomaques eren d'un color molt fort, tirant de negre, pues, possiblement no fora veritat, perquè la tomaca kumato, vos sona la tomaca kumato, no? La teniu en ment. Aquesta tomaca existeix des de l'any 80 i pico. O sigui que si era des del 80 no podia ser aquesta tomaca. Algú recorda haver provat una tomaca Raf a casa de l'abuela? Raf, vos sona? Aquesta que és gran, lobulà, que està molt bona. La tomaca, i és de les que més sap a tomaca. Vos sona? Sabeu què vol dir Raf? Resistente a fusario. És una varietat que es va fer en la canyada, en Almeria, per a que fos resistent a un hongo. I el nom que li va ficar va ser ese, Raf, resistent a fusario. Eixa tomaca també és una tomaca de 170. No, deriva d'una tomaca anterior que es deia la marmelade. Les tomaques van canviant. Cada volta són diferents. Si mireu per internet un vídeo que vaig gravar amb el comidista,
estic menjant unes tomàques que van fer al laboratori d'un amic que són de color d'esparcínia. Són de color morat, però morat d'esparcínia, quasi negres. Són tomàques que no les trobareu al supermercat perquè són transgèniques. I vam provar també una tomaca que havien modificat una cosa que es deia CRISPR i que estava dolça, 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 però tampoc està comercialitzada. Entonces, sí que és veritat que les tomaques van canviar perquè van eixint varietats noves. És a dir, ara tens varietats de tomaca que antes no existien. Què passa? La tomaca, el sabor, depèn, sobretot, de sucres que acumula. Si maura en la mata, acumula més sucres. Si la agarres verda i la maures en càmera, pues la maduració, en comptes de fer-se de dins cap a fora, es fa de fora cap a dins, perquè li fiquen etileno, que és una hormona, agarra el color, però per dins continua estant. Esta que menges i per dins està tirantosa, vos sona a tots la tomaca tirantosa, esa bàsicament és perquè la madura en càmera. Òbviament, esa no està tan bona. Per què no la mengem sempre de temporada? Pues home, perquè no tot l'any és temporada. Primera, quin problema té agarrar-les al punt de maduració? Que les agarres avui i demà ja no estan bones. Clar, els supermercats tenen que jugar en això. Un altre problema, si només deixaren vendre tomàquets agarrades al punt de maduració, els alemans i els suecs dirien, no, és que aquí també volem menjar tomàquets, com siga. Però si tu les agarres madures, a Alemanya no arriben. I penseu que Espanya és un principal exportador de tomàquets a tot el nord d'Europa. Entonces, clar, el problema és l'equilibri entre la comercialització i el que són l'agricultura, el que és dir, mira, si la carn és maura va estar boníssima, però va aguantar dos dies. Per què? Perquè quan les fica a la caixa, les de dalt fan xof i el que t'arriba és puré, que és el que passa amb una tomaca quan maura. Però aquest és el problema, no és cap altre. Per favor, puc fer una pregunta? A veure, una, dos, vale. Parla fort, per favor. Por ejemplo, si son tan sanas las frutas, porque hay gente que no las puede comer. Ninguna fruta. Algunas en concreto. Vale. Por ejemplo, la fresa. La fresa, vale, perfecto. Y el plátano también, la banana. ¿Gente que no puede comer banana? Yo soy una de ellas. ¿Pero qué te pasa cuando tomas banana? Que me salen una urticaria tremenda. Es raro. A ver. Sobre todo con la fresa. Tiene pinta de ser una alergia. No soy médico. Ya. Pero tiene pinta que lo que te pasa es una alergia. A ver, ahora que está de moda decir que la comida lleva pesticidas y por eso cada vez tenemos más enfermedades, ¿cuál es la principal causa de alergia? La principal de todas. El polen. ¿Algún pesticida dicen por aquí? El polen, es lo que creo. El polen. La principal causa de alergia sigue siendo el polen. De las alergias alimentarias, que son las que van por detrás del polen, el polen sigue siendo lo que más alergias causa a toda la población. Y mira que más natural que el polen, más natural que irse al campo, pocas cosas hay. Entre las alergias alimentarias, después vienen los frutos secos y el pescado. Alergias a la fruta son muy raras, pero hay. Hay gente que, por ejemplo, es muy alérgica a la piel del melocotón. La piel del melocotón es un alérgico potente. La del plátano, sinceramente, es la primera vez que la oigo. Pero es que la banana y el plátano es la misma planta. Es lo mismo. El plátano tiene el problema de que hay una variedad solamente que se comercializa. Todo el plátano del mundo es el mismo. Y de hecho, ahora tienen un problema con un hongo que no tienen herramientas para hacerle frente a ese hongo. A ver, la fruta es sana. El problema es que si tienes alergia, habrán determinadas frutas que no podrás comer. Pero es por un problema puntual. Independientemente de esto, seguro que hay frutas que puedes comer y verduras. Pero vamos, es un problema puntual de una alergia, como hay gente, a mí me pasa, por ejemplo, con los mejillones. Yo soy terriblemente alérgico a los mejillones. ¿Eso quiere decir que los mejillones sean malos o tóxicos? No, eso quiere decir que me aguanto, básicamente. Gluten. No debe de tomar el cacao de la leche. Y sí que puede tomar huevo. ¿Qué opinas?
són correctes, estan garantitzats, o això és que ara està més garantitzat? Quant de temps te fa que te lo vas fer? 2 mesos. Quant te lo va costar? Va costar 100 euros. I el resultat va ser? Una cosa sí que no tant, que a mi m'agrada molt la llet. Sí. Ardor o pesadesa i gasos? I gasos? Vale. Vale. Bueno. A veure, esta pregunta és complicada. I el dic per què. Eixos anàlisis existeixen des de fa 10 o 15 anys. Si m'hagués fet esta pregunta feia 10 o 15 anys, t'hauria dit que és una estafa. Per què? Perquè van començar que no n'hi havia regulació i que qualsevol es feia, i bàsicament és lo de l'horòscopo. Tu què dia naciste? Tu què dia tal? Toma, lleva't este sobre. Agarraves el sobre, eres una persona interesante, muy amiga de tus amigas, lucha duro para conseguir sus metas i dius, hòstia, sí, sóc jo. I resulta que tot el món li donaven el mateix sobre. És el truc que el sabeu, no? Fa 10 o 15 anys, aquests anàlisis a tot el món li donaven el mateix. El tema és que ara ja no. Ara ja no, per què? Perquè això avança moltíssim. I ara sí que és veritat que es poden fer perfils genètics i veure, estudiar les incompatibilitats més freqüents. Problema, que com encara no està regulat, n'hi ha gent que el pren el pèl i gent que no. Jo sé que els anàlisis de veritat costen 400 i 500 euros. Són molt cars. Per tant, un anàlisi de 100 euros... Andalusia van enviar a Granada, al Sona. Ho dic perquè en Granada hi ha un laboratori molt bo que es dedica a fer coses d'aquestes. Possiblement, el que el farien seria un anàlisi bàsic, que el mirarien les quatre coses més típiques. Entonces, jo el diria que possiblement el que el feren fora serio. Ara, també el dic que si el que el van dir és que el llevar és la lactosa, per a quedar-te tranquil i segur, jo aniria al metge i que el feren un anàlisi a veure si veritablement tens intolerància a la lactosa, perquè n'hi ha gent que la té i sobretot es desenvolupa a partir de certa edat. Entonces, jo el dic que no puc dir-te si és de veritat o que no, però que ara mateixa sí que n'hi ha anàlisis d'estos que veritablement sí que funcionen. El problema és que a dia d'ara encara són prou cars. Jo partís del sucre o glucosa i el que s'ha dit no és molt de part i això sí que ho volia que fa molt a cagar el part i la part que solen per a cigant i a la majoria de panaderies lo que se pot pensar que deixar fer és que la Sierra Cazorla o el meu i és un discurs de paretada no és que una barra va a 30 cents i és un lloc que s'aixeca perquè era normalment que van dir que els vaig a les pobles que tots els pocs són de llenya. A veure, faig el pa en llenya o el faig en un forn elèctric, el pa bàsicament és farina, la farina és almidó i l'almidó, quan el minges, es degrada i produeix sucres ràpids. I això és el que fa el pujat de la glucosa. Per la qual cosa, els diabètics, el pa és el que el limita. El diria, el pa integral millor, però... A veure, vosaltres quan vos diuen pa integral, què penseu que és? Que això és una altra cosa molt divertida. Què penseu que és el pa integral? El pa fet del gra integral. El problema és que integral no està definit per ninguna llei alimentària. La qual cosa és un terme que no està regulat. Què vol dir que el terme no està regulat? Que tu li pots posar integral a el que et dona la gana. I ningú pot dir res. Cosa que, per exemple, el terme ecològic està regulat. El terme light està regulat. El terme llet està regulat. Vosaltres us recordeu que antes hi havia llet de metla o llet de soja?
fijeu-vos que ja no fica llet, perquè ho han prohibit este any. Ara fica bebida de soja, o bebida d'almendra, o bebida vegetal. Perquè ja no es pot dir llet a lo que no sigui una secreció de glàndula mamària d'un animal. Aquesta és la definició que han ficat. El pa integral, el que es pensa que és pa fet amb gra que té la corfa. Què passa? Que conté la corfa, això bàsicament és fibra, és cel·lulosa, com entra ells, i llavors, clar, tot el que menges de fibra no menges de cereal, i llavors diguem que engorda menys, tècnicament. A efectes pràctics el que fan és agarren massa normal i corrent, li fiquen el segon i arreando. Per la qual cosa, jo lamento dir-te que pa, siga de forn, siga de tal, al final tot és almidó i per a una persona amb sucre no és el més recomanable, per la pujada d'insulina. Ore, un aquí i després anem a ell. Que no sé. Volia comentar-te una cosa, l'exemple que has posat de pa integral, no? No fa falta un govern revolucionari per a controlar aquestes coses, no? És bàsic, no? En comptes de somiar en coses així un poc més utòpiques, això que és bàsic perquè un estat no ho controla d'una forma definitiva. No sols el pa, sinó els bancs, etcètera, etcètera. O sigui, una cosa bàsica... El tema dels bancs crec que no es moment. No, però és molt senzill controlar no sé si és el que tinc... els productes bancaris d'una forma assequible a la gent, en què inclús tingués accés a, diguem, a agències que t'explicaren en detall a la teua, al teu nivell les coses, i si no es fa, és perquè hi ha interessos creats, perquè no ho veig tan impossible de fer. I una altra pregunta curteta. Va haver una campanya molt interessant fa temps sobre les taques del plàtano de Canàries, no? Que van convertir un hongo en un element diferenciador que convertia un plàtano en un tigre, que era genial, per xiquets era molt divertit, no? Aquesta història me la sé sencera. Després. Bueno, el publicista és de Gandia, per cert. Sí, el conec també. Rafa Blay, no? Rafa no, Mateu Blay. Mateu Blay, exactament. El conec. Podria fer-se el mateix, igual que la pinta d'una pera conferència, per que tinga estic atacada a l'aranya roja, no? Podria fer-se educant a la gent en campanyes en què es podria reduir els pesticides i formalment igual tindria la pinta d'un plàtano amb taquetes, o sigui, un plàtano tigre, o la pera conferència que pareix que tinga, com és un poc la runga és vella, no? O sigui, que uno, quan l'eduquen i li expliquen les coses, no és massa greu que no siga perfecta la... l'aspecte de la pera, si la pera és bona, no? I si evites un percentatge altíssim de pesticides, jo crec que seria interessant. A veure, respecte al tema de la regulació, regulació n'hi ha molta, moltíssima. Ja vos he dit, el terme llet està regulat, el terme ecològic està regulat, el terme, bueno, quasi tots. El que passa és que la indústria sempre veu un pas per davant de la regulació. Lo d'integral s'està intentant regular, però avui, crec que avui, ha sigut la notícia de que han tombat la llei. Per què? Hi ha interessos creats. No és un tema tant de salut pública, perquè al final, si tu regules integral, tampoc és més sa menjar pa integral que l'altre. És paregut. A veure, sí que és veritat que el pa integral té menys calories i t'aporta fibra, però tampoc és que sigui una cosa... I després pot crear confusió, perquè tu, si dius que el pa integral és més sa, doncs pot ser que els diabètics comencen a menjar pa integral. I no és recomanable tampoc per a diabètics. Llavors, clar, n'hi ha tants de factors i tants interessos creats, perquè? Perquè igual agarres l'empresa que més pa integral ven i diu, jo és que no tinc infraestructura per a tindre el cereal sense moldre-lo. Em costaria, es pujaria el preu. I per això va, però bueno, poquet a poquet va fent-se. Lo del plàtano de Canàries és una història divertidíssima. Però no sabeu que tota la vida Canàries ha sigut el principal proveïdor de plàtans. I el plàtano de Canàries
és el que heu vist, que és de tamany així de mitjà i amb taquetes. Vale? Les taquetes són per culpa d'un fong. Farà cosa 20 anys, arriba la banana que venia d'Equador o de Costa Rica, que era enorme, immaculada, ni una taca. I clar, la gent comença a comprar-la com a locos. I el plàtano de Canàries, quan tenia les taques, no el volia ningú. En Canàries diuen, se mos acaba. Se mos acaba. Se'n van a Costa Rica, a veure què fem, porten la mateixa planta i primera cosa, la varietat que estaven gastant en Costa Rica bàsicament era la mateixa que gastaven en Canàries. Perquè un problema que té el plàtano és que el plàtano no té varietat genètica i aquest és el problema que tenen. És a dir, igual que taronges i tomàques i tal, n'hi ha moltes varietats, de plàtano en tot el món n'hi ha una. Per què? Pues perquè el plàtano es reprodueix per esqueje, asexualment. I com aquesta varietat era la que més triomfava, aquesta és la que s'ha expandit en tot el món. I pràcticament tot el món planta la mateixa varietat. I van dir, com pot ser que estem plantant la mateixa varietat aquí que allà i allà la tinguin tan neta? Pues el truc era fàcil. Quant costava l'hora de treball d'una persona a Costa Rica o a Equador? Res. Pràcticament eren quasi com esclaus. Agarraven la pinya de plàtano, agarraven totes les que estaven tacaes i les tiraven. El problema era que en Costa Rica i en Equador, de cada 100 plàtanos a Europa arribaven dos, que eren els dos que estaven nets. I en canvi aquí, pues, òbviament, si feien això, el plàtano costaria més car que comprar un cotxe. I òbviament es enviaven tots. Dient, a veure, no poden competir perquè no és qüestió de varietat, és qüestió de la diferència de sou que té un treballador allí que aquí. No podem fer plàtanos sense taques, perquè és que al final anem a vendre un plàtano 7 euros, perquè tindrem que tirar el 90%, que és el que estan fent a Costa Rica. El 90% de la producció se la deixen per a consum local, només exporten la crem de la crem. I va ser quan van contactar el publicista aquell, que és de Gandia, que va fer, pues, recordeu la famosa campanya del plàtano de Canàries? Que lo bueno es que tenga manchitas. Vale. La idea va dir, pues mira, tenim un problema, que són les taques, pues anem a fer que aquesta sigui la virtut. Entonces, la campanya es va centrar en que lo bo és que tinguera taques. Quants penseu que un plàtano tinga taques vol dir que està més dolç? Vale, pues si ho penseu, no és igual que tinga o no tinga, pot estar dolç amb taques o sense, però van aconseguir que la gent ho pensara. I va ser una campanya brillant. Després hi ha una altra història més divertida, que un cuiner molt famós que hi ha en la tele, li van demanar que participara en la campanya. El cuiner el van agarrar un dia que venia de festa, que estava ressecós, tot ho vist, i va dir, ¿queréis una campanya? Lo hago por esto o por nada. I es va demanar, vamos, més que el que costava comprar mitja isla de Lanzarote. I li van dir, pues nada. I el tio se'ls queda i diu, pues mira, ahora por chulo lo haré. I va fer la campanya gratis. De fet, a Canàries el van donar fill adoptiu, després es van noviar, bueno, en fi, després la història continua, però ja no la puc contar. Però bueno, aquesta és la campanya. Aquest és un exemple d'una campanya, des del meu punt de vista, brillant, que ha aconseguit que un aliment associï amb una cosa que no té. N'hi ha un altre exemple d'una campanya molt brillant. D'aquí quan compreu Actimel? Vos sona el que és l'Actimel, no? I penseu que té algun benefici o d'alguna que vol en el sistema immune? Quan compreu Actimel penseu que... Vale, lo de l'Actimel va ser molt divertit. L'Actimel va ser una campanya de Danone amb Susana Griso, que hicien xiquets ahí tots banyats en la bicicleta, que hicia una abueleta ahí nadant i tal, jo me tomo Actimel perquè estoy más fuerte i tal. Problema, Lactobacillus casei no fa res al sistema immune. Res de lo que diuen en aquesta campanya era veritat. No fa res al sistema immune. Europa li fica una multa per publicitat enganyosa. Retiren la campanya. Com ells volien, havia funcionat. Si vos fiqueu l'Actimel, li havien ficat una botelleta que era com si fos una ampolla d'aquestes de farmàcia. Recordava a un fàrmac.
perquè la forma de la botelleta també estava pensat. Què fa? A veure, jo vull dir que té que veure amb el sistema immune. Quina vitamina té que veure amb el sistema immune? Home, n'hi ha moltes, però n'hi ha una que és la B6. Li fica vitamina B6 al meu Actimel i fica Actimel per al sistema immune. Si vos fijeu, té un asterisc l'etiqueta. Si mires a l'asterisc, darrere fica l'efecte del sistema immune és debido a la vitamina B6. Ara, continuem fent la campanya, i ara ja no diuen res. Ara continuï sent el xiquet a la bicicleta apanyant-se, jo no doy un Actimel. I a partir d'ahí imagina't tu el que vulguis. Però és un exemple d'una campanya brillant que aconseguís fer-te creure algo que no és i vendre un producte que no fa res. Però bueno, a partir d'ahí el màrqueting també juga. Per ahí, l'altra pregunta era... Per ahí. El famós anacol realment fa algo? Bueno, abans has nomenat els CRISPR i m'agradaria saber quina diferència hi ha un CRISPR i un transgènic i per a què serveix un CRISPR. Esta pregunta mos anem a liar, esta és tècnica, però bueno. La contesta ràpid, per no avorrir a la gent. Transgènic, organisme que agarres un tros d'ADN d'un altre organisme i el claves en un. Hasta ahí, tot clar? Copy-paste. Haveu treballat amb una altra l'ordenador, copiar, pegar, això és un transgènic. CRISPR, organisme en el qual canvies algo en l'ADN de l'organisme. Editar. Te'n vas a l'ordenador, borres el que t'has enganyat i ho escrius bé. ¿Vale? Això és el CRISPR. És una tècnica nova després dels transgènics. Ventatges. A veure, hi ha coses que pots fer en un transgènic que no pots fer en un CRISPR i viceversa. Són tècniques diferents, complementàries, no és que una substituïsca l'altra. On pots arribar en un CRISPR, no pots arribar en un transgènic, i a voltes passa això. A dia d'avui, la principal avantatge és, primera, que et permet fer més coses, i segona, que no hi ha cap mètode que t'ho permetis que detectar-lo. Amb la qual cosa, si s'està gastant, no ho sabem. Però bueno, serveix per moltes coses. També serveix per a medicina, per a enfermedades genètiques i tal, o sigui que és una tècnica amb molta utilitat. Però ja em preguntaves el del danacol. Realment fa algo o és tot també... Agarra't un danacol i dis-te l'etiqueta. L'etiqueta el que diu, cita textualment, baja los niveles de colesterol. Una altra cosa és que l'anunci el diuen el colesterol no avisa. El tal, en algun moment heu de recordar que diga disminuye el riesgo d'infarto? Vos sona haver vist en algun anunci de l'anacol parlar d'infartos o d'accidentes cardiovasculares? Penseu. Però que penseu que si preniu el d'anacol tens menys riesgo d'infarto? Clar, tu parles de colesterol. Vale. El tema és, el d'anacol porta fitosterols. Fitosterols són molècules de plantes que impedeixen, bloquegen l'absorció del colesterol. ¿Vale? Sí que sabeu que prenent anacol el nivell de colesterol baixa. El que no sabeu mai és que aquesta disminució del nivell del colesterol, és a dir, sabeu que la gent que pren anacol té menys nivell de colesterol. El que no sabeu mai és que la gent que pren anacol tinga menys infartos. I és el que n'hi ha. I fiqueu-vos que per això, en cap moment de la publicitat diran accident cardiovascular, infarto, però sí que és que quan deixia Manolo Escobar que pareixia que era i el dia el colesterol no avisa. Pues és el que hi ha. JM, el teu últim llibre es diu Què és comer sano? Sí, ho he explicat al principi. Sí, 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 està claríssim. D'això estem parlant avui. La pregunta és, menjar productes ecològics ens ajuda a menjar més sa? Vols la resposta curta o la llarga? Les dues. La curta, no. La llarga. La llarga. A veure, vos estic dient que cada etiqueta diu el que diu l'etiqueta, no diu més ni menys. Altra cosa és el que suggerís i el que penseu que diu, que no és. Moltes voltes es fa perquè una etiqueta digui una cosa però vosaltres penseu altra cosa. Per exemple, si vos dic el jamón de qualitat, en quin penseu?
en jabugo, en el pata negra. Penseu en el pata negra. Sabeu que hi ha una marca de foie gras que es diu tapa negra? Penseu que és casualitat? Està fet per a dir una cosa i suggerir una altra. Què passa amb l'etiqueta de producte ecològic? Què vol dir producte ecològic? Un producte ecològic és un producte que s'ha fet d'acord a un reglament europeu de producció ecològica. I li pots etiquetar ecològic, orgànic o biològic, són equivalents. Què vol dir aquest reglament? Aquest reglament l'únic que el diu és el mètode de producció. És a dir, no és un reglament sobre un producte, sinó sobre com has produït aquest producte. I aquest reglament el que el regula és el que tu pots ficar en el cultiu. Què tipus de pesticida, si és animal, què tipus de pienso pot menjar, inclús què tipus de medicina pots donar-li, etc. A partir d'ahí, tinc en compte que la mateixa llavor de tomaca tu la pots cultivar com a ecològica o com a convencional. En la qual cosa, al final, genèticament, la tomaca va ser molt idèntica. Només canviarà el mètode de producció. Les diferències són prou mínimes. Si te'n vas, sí que s'han fet molts estudis comparant nivells nutricionals i tal d'uns i altres, i els resultats que donen és que és molt similar. Pues per què? Pues perquè el reglament el diu el que el diu i només el parla el mètode de producció. Per què és més car i per què té pitjor pinta? Pues molt fàcil. Perquè limita molt el que pot fer l'agricultor. Entonces, si ve una plaga i només tens, pots gastar les que siguin d'origen natural, que no vol dir que siguin millors pel medi ambient, només vol dir que són naturals. Pues cau la producció i el preu puja. És el que passava amb el plàtan de Canàries i el plàtan de Costa Rica. Si tu li estàs pagant no res a la gent que treballa, pues després el plàtan no val més barat. Pues aquí és una cosa preguda. Entonces, a nivell nutricional, jo diria que són similars. Ara, que a tu t'agrada més comprar ecològic? Perfecte, si t'ho pots permetir. Parlant sobre el mateix tema, no dubte que el valor nutricional siga el mateix, fins ahir cap dubte, però és evident que si tu li has posat uns pesticides o ecològics o no ecològics, això sí que afectarà, encara que el límit de residus ha d'haver un màxim i que això està controlat, però si ni tot acabes menjant uns residus que de l'altra manera no el menjaries. Però és que el control que es fa sobre els pesticides és exhaustiu. N'hi ha alguna malaltia que es pugui relacionar amb l'alimentació per a restos de pesticides? Tenim dos informes de la Unió Europea, perquè n'hi ha molt de pànic en aquest sentit, que diuen que no. I de fet, n'hi ha una cosa molt òbvia. Ja sé que ha quedat molt bé el missatge este de que no, cada volta mengem pitjor perquè cada volta n'hi ha més pesticides i tal. Qualsevol que treballa al camp el dirà, no, cada volta n'hi ha menys, perquè ja no ens permetixen res. I cada volta el control sobre els residus és més estricte. Si ens estan envenenant, ho estan fent de pena. Per què? Perquè el nivell de vida, l'esperança de vida va pujar cada any. I això cada any és la notícia. O sigui que preocupar-se per això és tonteria. Si anem ja a filar prim i tu compares temes de seguretat alimentària, què passa? Doncs mira, n'hi ha un problema de seguretat alimentària en el producte ecològic. El producte és que, primera, gasta estèrcols d'origen animal, mentre que un agricultor pot gastar el fertilitzant sintètic. Quin avantatge n'hi ha, quin problema n'hi ha en l'estèrcol d'origen animal? Doncs home, contaminació microbiològica, bàsicament té coli, listèria i salmonella. Que es pot controlar? Però és més complicat. I de fet, hem tingut problemes de contaminació per ecològic, són prou recurrents. I després n'hi ha un altre problema afegit en el tema ecològic, que és sobretot el tipus de distribució, que moltes voltes es distribueix en circuits curts. A veure, vosaltres heu anat alguna volta a la fira medieval o a la fira... A veure, jo crec que quan fa la fira medieval a Denia, està el que té les onganisses, els xorissos i tal, que es té al costat on estan els dromedaris fent-se fotos als xiquets. I tu dius, ai mare, que clar, les mosques van un post un altre, a veure si m'enteneu. Òbviament, el control que n'hi ha en aquest tipus de distribució no és el que n'hi ha en qualsevol supermercat. I després una altra cosa. Si en un canal de distribució així no hi ha bé sanitat i li fica una multa, doncs aquesta paraeta demà està en un altre poble i no ho saps. Vosaltres us imagineu que Sanitat li fica una multa a Mercadona, Consum, al Corte Inglés, això deixa la premsa i Mercadona, al Corte Inglés, Consum, deixa de vendre. I es preocupen ells que no li passa. Llavors, aquests són els dos principals problemes
que això no vol dir que menjar ecològic sigui insegur. Per què? Pues perquè n'hi ha seguretat alimentària a tots els nivells. Però sí que és veritat que si tu mires les alertes alimentàries en proporció, sí que n'hi ha algunes més. Tampoc una cosa per assustar-se, però número a número és el que n'hi ha. M'agradaria que parlés un poc més de Stratgenix, de Monsanto, de Bayer. Bayer de Múnich? Ai. A veure, el problema és que això dona una xerrada sencera i no tinc ganes d'avorrir-vos, que ja va fent-se l'hora de sopar. A veure, transgènic, ja he explicat el que és un transgènic. Un transgènic agarres un tros d'ADN d'un organisme i ho fiques per un altre, en un altre. Està aquí tot d'acord? És un organisme que té un tros d'ADN que ve d'un altre organisme. Primera pregunta, i això per què es fa? Per què es fa? Molt fàcil. Tu imagina que tens, per exemple, un cultiu que té un problema en una plaga i n'hi ha una bactèria que té una proteïna que és tòxica per a aquesta plaga. Si tu li fiques aquest gen a aquesta planta, de repente és una planta que ja no pot ser menjar per a aquest insecte. I a la qual cosa després t'estalvies l'insecticida. O imagina que tens un cereal que és, no té vitamina A o que no té ferro i li agarres els gens de la ruta de síntesi de vitamina A. El resultat quin és? Un cereal enriquit. Fins aquí? Per què es fa? Ho enteneu. Això es fa només en plantes i en aliments? No. Aquesta tècnica s'utilitza en tot. Si aneu a qualsevol farmàcia, la majoria dels medicaments que teniu allí també s'estan fent de transgènics. Per exemple, insulina, el més típic. Sempre es parla de la insulina perquè va ser el primer. La insulina és un pèptid, vamos, una proteïna menuda, per entendre-nos. Antigament, la gent que era diabètica, la insulina es crea de pàncreas de porc. N'hi havia que sacrificar, crec que de cada 2.000 o 3.000 pàncreas es traia un gram d'insulina. Què passa? Que la insulina era caríssima. Només se la podien permetre 4. I tenia un altre problema. Era de porc, no era igual que l'humana. A llarg plaç tenia problemes d'incompatibilitat, efectes secundaris i tal, però no n'hi havia altra cosa. Ara, qualsevol diabètic s'injecta insulina 3 o 4 voltes al dia i és un preu molt assequible i és supersegura, perquè la insulina que s'està injectant és insulina humana. És igual que la seua. Com l'obtenim? A partir de pàncreas de persones que s'han mort? No. No hi hauria prou i es contaminaria. Com s'obté la insulina? Doncs molt fàcil, es va agarrar aquest tros d'ADN, es va ficar en una bactèria i en un tub d'assaig es produeix insulina com si fossin xucros. Més aplicacions. Algú ha vist alguna volta un bitllet d'euro? Teniu algun bitllet d'euro a la butxaca? No? Cap? Ja tots anem amb targeta? Els bitllets d'euro estan fets en cotó i el cotó que es gasta és transgènic. La roba que teniu, quan aneu a casa, lleveu-vos la roba... Home, podeu fer-ho aquí, però no és el més recomanable, eh? Ja us quedeu en el dubte fins que arribeu a casa. I busqueu una etiqueta si fica Made in India, Made in Pakistan, Made in Bangladesh o Made in Australia. Curiosament, són els 4 principals productors de cotó transgènic. O sigui que si està fet en algun d'aquests països, doneu per segur que és cotó transgènic. I això també s'aplica al que es gasta en higiene íntima. També és cotó, que el més normal és que sigui transgènic. N'hi ha més aplicacions més divertides. Heu vist algun detergent per a rentadora que fica enzimàtico? Eixos enzimes, vos heu preguntat d'on eixen, també són transgènics. Per què es gasten? Molt fàcil. Què passa quan està la roba molt bruta? La fiques en àvia calenta. ¿Vale? Los programas de lavado, tal. Les taques de menjar, normalment, o són per grasa, el típic oli que se te cau i se te queda la marca, o per proteïnes, que són les taques estes que quan t'assequen no n'hi ha forma de llevar-les, que és com un pegot. Les de grasa es nota perquè, pum, s'expandixen. Les de proteïnes es queda ahí la taca i no n'hi ha forma de llevar-la. És la típica taca de tomaca, per exemple. ¿Vale? N'hi ha enzims, que es diuen lipases o proteases, que si tu fiques al detergent, aquest enzim anirà a la taca i degradarà el lípid, degradarà
la proteïna i la baba després se te quedarà més lenta. I això es va començar a fer ja fa molt de temps. Quin era el problema? Que en el moment en què tu rentares en aigua calenta, els enzims es degraden i ja no funcionen. Total, que el detergent deixe en aigua calenta era menys efectiu. Què passa? Que l'aigua calenta sí que és més efectiva per llevar taques, però si el que guanyes per un costat ho perds per un altre. I això va ser així fins que vam descobrir que hi havia uns bacteris que eren capaços de viure a temperatures molt altes. Per exemple, el parc este de Yellowstone als Estats Units, on estan els geysers, no sona? Ahir l'aigua està, crec que és a 80 i pico graus. I n'hi ha bacteris que viuen. I se'ls va ocorrir, escolta, si aquí n'hi ha una bacteria, aquesta bacteria tindrà també lipases i proteases, que estan funcionant a 80 i pico graus. I efectivament així era. El que vam fer va ser agarrar les lipases i proteases d'aquest tipus de bacteris i són les que n'hi ha ara en el detergent. I dius, per què són transgèniques? Home, tu imagina que per fer el tambor d'Ariel tingueren que estar extraguent les bacteris de Yellowstone. No hi hauria prou tanta bacteria per a tant de detergent. El que vam fer va ser directament agarrar aquest tros d'ADN, ficar-lo una bacteria, igual que la insulina, a fer xurros. Des del punt de vista d'alimentació, tenim que preocupar-nos, home, portem 25 anys amb transgènics. Problemes per a la salut, zero. Problemes per al medi ambient, zero. Pot en algun moment passar alguna cosa? Sí. Però el risc que n'hi ha, com a mínim, és comparable a qualsevol altre aliment. Pot ser que siga menys, perquè n'hi ha molt més control. Home, hi ha una cosa molt òbvia. Podeu anar a un supermercat i menjar-vos un cacauet o una ametla? La venen. Sabeu que hi ha gent que si es menja un cacauet es mor perquè és un al·lèrgen superpotent? Però es ven. Mira, una de les proves que es fa un transgènic antes d'eixir és una prova d'al·lèrgens. Un transgènic que fos al·lèrgic no es podria vendre. Quin és el problema de Monsanto? Pues bàsicament que va ser la primera empresa que va tindre transgènics lliures. Bueno, Monsanto, que ara segur que ja no és Monsanto perquè la comprava Lleva. Perquè va ser la primera empresa que tenia transgènics disponibles al mercat. Què passa? Que al principi tenia el monopoli perquè era l'única empresa que tenia la tecnologia. De la mateixa forma que al principi els compact disc eren monopoli de Sony i de Philips. Que per cert va estar a punt d'haver dos formats, com el VHS i el Beta, però al final es van ficar d'acord. Va passar el temps i ja n'hi havia moltes més companyies que feien compact disc. Va passar el temps i ara mateixa n'hi ha moltes més companyies que fan transgènics, de fet. Jo treballo en transgènics i treballo en investigació pública. O sigui que, per tal. Següent pregunta, estem menjant transgènics en Europa? Què penseu? Esteu menjant transgènics? Què penseu de lo que mengeu que és transgènic? Wow. Què penseu que vau menjar avui que siga transgènic? Algun aliment que penseu que siga transgènic? Arroz, diuen per aquí, alguno més? Tomàquets, diuen per aquí, soja, la soja ja comencem a apropar-nos, soja, alguno més, daxa, ja, vale. En Europa n'hi ha una llei des de fa quasi 30 anys que obliga a etiquetar que un aliment siga transgènic. Si esteu menjant algun producte, ja siga processat o no processat, que continga més d'un 0,9% d'un ingredient transgènic, té que anar en l'etiqueta. Vosaltres quan compreu alguna cosa, busqueu en l'etiqueta contiene... És que no ho mira ningú, però està etiquetat. ¿Vale? Actualment en Europa només sembrem una varietat de daxa transgènica, però estem important 91. És a dir, no deixem sembrar-la, però sí que la importem. El que importem bàsicament és daxa, colza, l'oli de colza vos sona, no? L'oli de colza, per cert, en un supermercat s'hauríeu trobat-lo. Aceite de semillas o aceite de navina. Seguís venent-se, però l'hem canviat el nom per la mala fama. Busqueu aceite de navina o aceite de semillas. Ja està, aceite de colza. Seguís siguent un oli molt bo, a pesar de la mala fama. Soja, bueno, daxa, colza, soja.
i remolatxa, una varietat només. Principalment dacsa, soja i colza, perquè també està cotó, però el cotó no es menja. ¿Vale? Hechos. N'hi ha poquíssims productes destinats per a l'alimentació en els que es gaste. I si teniu curiositat, mireu l'etiqueta, perquè si és transgènic ho té que ficar. De fet, al supermercat que tinc baix de la casa, fa 3 o 4 anys van portar una farina de dacsa, d'esta que es gasta al menjar sud-americà, per fer arepes i tamales i tal, que ficava clarament, contiene soja o GM. Jo crec que ha sigut l'únic que s'ha donat compte en 4 anys. Perquè la soja continua venent i tal. En general, pràcticament no estem menjant res que sigui transgènic, salvo algun aliment que continga dacsa, soja i tal, i que vinga l'etiqueta. Perquè això es controla i és fàcil. I dius, si es menja tan poc, per què s'importa tant? Per què és tan important? Alimentació animal. Pràcticament tota la carn que esteu menjant, quan dic tota, dic més del 99%, s'alimenta a base de dacsa i de soja transgènica. O sigui que nosaltres com l'estem menjant, els animals com els mengem sí que l'estan menjant. Per cert, n'hi ha una altra forma de menjar dacsa transgènica sense que estigui etiquetat. Si vos prenem una pastilla, el prospecte de la pastilla que fica metilfenidato o lorazepam o tal, i després fica excipiente, almidón de maíz, CSP. Vos sona a les pastilles que fica excipiente? Si és almidón de maíz, possiblement sigui transgènic. Ho fica en l'etiqueta? La resposta és no. Si acaba de dir que és obligatori etiquetar-lo, per què no etiqueten que ese excipiente és transgènic? Perquè és un medicament. Perquè és un medicament. I la llei de medicaments no obliga a etiquetar que sigui transgènic. En canvi, en un aliment sí. Així n'està el tema. És perillós? N'hi ha que preocupar-se? No. Directament. Però és que són vericuetos legals. Una pregunta. Ara que està prohibint-se del tema del plàstic, quina relació creus tu que té el bisfenol A, plàstic, en la... Esa és molt divertida. Veure, el bisfenol A és un compost que està en molts de plàstics que s'utilitzen per a alimentació. S'ha vist que el bisfenol A pot percolar, no és percolar perquè no és líquid, però pot tal, i sí que s'ha vist que en estudis in vitro vol dir en tub d'assaig, s'ha vist que pot tindre un efecte que es diu que és disruptor endocrino. Què vol dir disruptor endocrino? Que interacciona amb el teu sistema hormonal, que fa com si fos una hormona. Aquí n'hi ha dos trampes. Primera, tots els estudis són in vitro. Tu el que veus en un tub d'assaig no necessàriament és el que et passa, perquè una altra cosa és veure, menjar-te el que ha estat embolcallat en plàstic, que es digerisca i que s'absorbisca. Ahí n'hi ha coses que en el tub d'assaig no les veus. Entonces, i partint de quantitats molt, molt menudes. I n'hi ha una altra trampa, que és que la definició de disruptor endocrino diu que tinga que ser una molècula sintètica. És a dir, excluís per definició les molècules naturals. El que s'està veient a nivell in vitro és equiparable, pot estar produint cap problema, algun problema de salut? La resposta és que és molt dubtós. I no n'hi ha cap estudi seriós a nivell epidemiològic que diga tal enfermedad es relaciona amb el bisfenol A. Estudis en sèrio, com sí que passava amb el tabaco, que van veure que la gent que fumava tenia càncer de pulmó, i això ho saben des dels anys 50, per cert. Altra cosa és el que van tardar en ficar lleis. Això no s'ha vist. Què passa? Que quan hi ha molta pressió amb el bisfenol A, pues hi ha països que l'han començat a prohibir per precaució. N'hi ha que preocupar-se? Jo sincerament crec que no. I aquí una altra volta, feta la llei, feta la trampa. Heu vist algun envase o alguna companyia que diga sin bisfenol A? Vos sona haver-ho vist? Vale, quan vegueu una etiqueta sin bisfenol A, vos pregunteu, i què porto en compte del bisfenol A? Bueno, pues el bisfenol A l'estan substituint per
bisfenol F i bisfenol S. Molècules molt paregudes, amb una diferència. Del bisfenol A, com era el plàstic més típic, n'hi ha mogolló d'estudis, i el tenim controlat. Del bisfenol F i del bisfenol S no tenim ni punyetera idea. En la qual cosa, jo, sincerament, em fie menys d'una etiqueta que fiquessin bisfenol A, perquè no sé què collons li han ficat a aquest plàstic, que d'una etiqueta que no diga res. Altre problema, vos ha dit, la definició del disruptor endocrino parla de molècules artificials. Aquí està la trampa. La pregunta és, n'hi ha alguna molècula natural que també influïsca en el teu sistema hormonal? Penseu, pots anar? La resposta és sí. Fitoestrògenos. Molècules que estan presents, per exemple, en la soja, en els brots de cereals, són tal. Sabies que puguen tindre algun efecte per competir en el sistema hormonal? Sí. El consum de begudes de soja, l'Associació Americana de Pediatria el desaconsella en adolescents, en gent que estigui en la pubertat. Una persona que estigui en tractament per càncer de mama, el primer que fan és no proves la soja ni en pintura. I en gent que tinga tiroides, per tot el tema hormonal. Entonces, dir, té lògica preocupar-nos per si tu fiques un aliment en un plàstic i d'aquest plàstic passa alguna cosa i aquesta cosa tal, quan després t'estan pinyant soja que va carregar d'aquestes molècules. Ens estem preocupant del xocolata de l'oro. De totes formes, a veure, menjar soja tampoc és problemàtic. Només puntualment és que preocupa-te, però no és una cosa que siga tan... És un aliment prou ric en proteïnes. Però és que a voltes teniu en compte que aquestes campanyes n'hi ha que veure qui les fa, perquè a vegades n'hi ha organitzacions que les fan per fer ruïdo, per fer-se publicitat i que la gent s'apunta i paga la quota. Como Greenpeace. Jo no he dicho nada. Investigar internet bueno, no quadre, eh? Oxímono. Sí. Investigar no. Internet... Hi ha tres, diguem, postures per a netejar la verdura i la fruta, per simplificar. I em sembla increïble que n'hi hagi tantes versions de lo que n'hi ha que fer. Entonces, per acabar lo antes possible, com deuríem, o sea, al existir els pesticides residuals, lo convenient seria com netejaríem la fruta i la verdura, o si n'hi ha que pelar-la o no pelar-la. A veure, tema de pesticides i tal, és el tema que més es controla. Ala, jo la fruita la rento sempre. Per què? En detergent o sense detergent? Tu saps per què rento jo la fruita? Tu saps si el costo ha mudat damunt al supermercat? O la gent que la toca si portava guants o no portava guants? Jo em preocuparia més per això. Lo millor és àvia i unes gotetes de lejía. Lo millor, detergent no te recomane. I lo millor, a veure, la pell és prou nutritiva. Jo recomane menjar-se la pell. Del meló no, però en fi, de la fruita en general. Si no t'agrada i te la peles, pues, okay. La fruita, vull dir, pues, tampoc passa res. Però és lo mateix una pell que a lo millor has ficat un aciperacètic i la desinfectar. Una pell que té un imatalil, un tenomen d'azul... El problema és... Cara de menjar, cara de salut. Si la torques bé... Però... Lo que queda... Penetra dins la pell, perquè tu normalment en una bassa d'aigua calenta penetra l'imatalil dins de la pell i no t'ho menges. Si penetra dins de la pell, al final, encara que la pell este ho acabes menjant. A veure... Sí, no vull dir que t'ho menges. Si és igual, cara de salut. A veure, el problema és que segons la legislació, tal com està, si té més d'un nivell i ja el dic que la llei és molt garantista, no es pot comercialitzar. I de fet, s'estan fent controls contínuament perquè això no passi. Entonces, en principi, quants casos d'intoxicats
per això coneixes. Però a llarg plaç s'estudia. Sí, clar. I el dic per què? Hi ha una cosa que es diuen estudis epidemiològics. A veure, per què sabem que el tabaco produeix càncer de pulmó? Perquè van haver dos metges que van començar a fer estadístiques comparant els metges que fumaven amb els que no fumaven. Això es diu un estudi observacional. Per què vam saber que la talidomida era tan perillosa? Perquè va haver metges que van començar a veure que de repente la gent que es prenia talidomida hi havia xiquets amb malformació. Heu vist la notícia esta setmana que els turistes britànics es moren per l'holotip? Teniu en compte que qualsevol tipus d'enfermetat es codifica, es claven masses de dades i quan comença a haver grups que s'associa a una enfermetat de l'una altra, pam, en seguida salta l'alarma. Associacions amb menjar fruita i alta incidència de càncer o que en una zona es gasta un determinat pesticida i aparega, de moment no n'hi ha. Puc dir algunes que sí que s'han trobat i seran de les més estrambòtiques. Per exemple, en Xina...